las competencias catalanas, pero que la íbamos a votar, porque era una ley que iba en contra de la pobreza energética, habitacional e infantil, y que llevamos en el ADN esas mismas luchas. Nosotros estaremos a su lado, la única diferencia es que ellos no pueden, y nosotros sí que podemos. Tenemos las mayorías sociales, parlamentarias y políticas suficientes para hacerlo. Nosotros queremos hacer algo que muchos se dejaron la vida por hacer. Nosotros queremos un país del cual sentirse orgulloso, de todos y para todos. Una república independiente. Cuando crean que nos cansaremos, persistiremos. Cuando crean que no lo haremos, persistiremos. Cuando crean que perderemos, persistiremos. Cuando crean que volveremos a casa, persistiremos. Persistiremos porque hemos nacido para ganar. Visca Catalunya lliure! demana que saludin, no sé si vols dir alguna cosa. Senzillament
recordar que mai no ens hem rendit, mai ens rendirem, que persistirem sempre i que sens dubte guanyarem. T'asseguro que estàs rebent molts cors, eh? Quan reben tants cors, això vol dir que la cosa va bé, suposo. Doncs millor que vagi bé, evidentment. Escolta, hi ha altres coses que ens ho posen una mica més difícil, més val que hi hagin algunes que vagin molt bé, aquesta segur que n'hi ha molt bé. Moltíssimes gràcies. Bé, ens ha atès Oriol Junqueras. La gent es fa fotografies, es fa selfies. Veiem a Esther Capella, també, de la llista d'Esquerra Republicana. Oriol Amorós, també. Tots persones del partit. Esther, estem en directe al Periscope a 8 al dia. No sé si vols dir alguna cosa als espectadors. Tinguem tots una bona campanya, que serà la campanya de la nostra vida, com totes les campanyes, i sortim a guanyar. Aquesta també serà la de la nostra vida? Per tot i ser una repetida? Perquè nosaltres, ja ho he dit, treballem incansablement perquè volem tot i estem disposats a guanyar. Moltíssimes gràcies, Esther. Bé, ja veieu que estan disposats també a atendre'ns també per les xarxes socials. Ho deixem aquí. I recordem els cartells. A vosaltres per seguir-nos. Estem ara mateix al barri de Sant Andreu, a la plaça Orfília. A vosaltres, mira, que intentaré fer-vos una panoràmica des d'aquí dalt. Ara ja la gent ja ha marxat, però estava realment ple. Molta gent portava molta estona aquí esperant pel míting que ha començat una mica tard, les coses com siguin. Fins la propera, doncs.